Hemos abordado sobre todo el escenario de la que nos crea la convocatoria de las elecciones para el 21 de diciembre. Que també saludi els que avui haurien d'ocupar un lloc de privilegi en aquest acte d'avui. I hem guanyat. Aquesta nena on van? L'únic instrument eficaç dels drets civils i polítics d'aquest país és la República Catalana.